per nosaltres. Aquest 12 d'octubre no hi ha res a celebrar. Dit això, al Batletes ens preguntàvem si això també ens ho plantejàvem als anys 90. El 1992 justament se celebraven els 500 anys de l'arribada dels espanyols a Amèrica i a la tele vam sortir al carrer a preguntar si creien que aquesta ocupació també era motiu de celebració. I a continuació, una de les nostres seccions habituals, l'enquesta. Aquesta setmana hem sortit al carrer per preguntar als cardedeuencs què en pensa del quinto centenario? L'enquesta de la setmana. Què li sembla la commemoració del quinto centenario? Pues què vols que t'hi digui? Jo aquestes coses m'és igual. Vull dir, m'és igual. I a qui li agrada i a qui no, doncs bueno. El que li agrada molt bé, a mi m'és igual. Vale? Vale, gràcies. Pues no tinc res especial. Vull dir, és una cosa que va passar fa 500 anys i que no hi trobo... O sigui, cap cosa fora d'un fet històric. Ho van trobar a Amèrica i ja està, res més. No li veig cap més importància que això. Una xorrada. Home, perquè s'està fent massa polèmica ja sobre el 500... O sigui, a centenari, trobo que no n'hi ha per tant. Em sembla molt bé tot el que sigui una celebració d'una cosa tan important com el cinquè centenari. Doncs quantes més actes culturals es facin, millor. Sí, sí. Sí, sí. I vostè? El mateix. Això està molt bé. Sí, sí. Involucrar la gent, fer moltes celebracions, parlar de cultura, d'història... Eh? Em sembla molt bé. Val. Ara m'has agafat. Home, no ho sé, jo veig que és una cosa bastant bonica i està molt bé. Si continuem i seguim les coses que tal com s'han anat fent tota la vida, o sigui, jo ho crec bastant bé. O sigui... Mira, no sé, ni mal ni bé. És que no, amb aquest tema no m'hi vull posar perquè hi ha tantes opinions. No sé, no, a mi no em sembla ni malament ni bé. No em sap greu. La veritat, no estic al tant d'això. No li vull dir ni em sembla això ni em sembla l'altre. Perquè no estic al tant de tot això. Bueno, escolta, jo... No diu res. Lo primero porque no entiendo el catalán, ¿no? ¿Qué le parece Pero... Para mí, bueno, otra forma de actuar, quizás, ¿no? ¿Eh? Otra cosa que te puedo decir, a ver, es que si te digo, es que es otra forma de actuar. ¿Qué os sembla? Ah, pues estupendo. Estupendo, ja no hi ha res més a dir. El descobriment. Amèrica, què és això? La pel·lícula, hem d'anar a veure encara, del descobriment. De Colón, sí. Bueno, n'hi ha dues, la de bona i la de dolenta, diuen. És una celebració molt rara, això dels descobriments d'Amèrica, pobra gent. Hòstia, més ho celebren ells més que nosaltres, eh? I ja està. El quinto centenario? Bien. Nada más, ¿no? ¿Qué quiere que le diga? Pues bien, no he podido ir a Sevilla, lástima. Me hubiera gustado verlo, también, para la Expo, pero el quinto centenario, pues bueno, se depende de cómo se mire. Qué pesa el brazo. Bueno, es una cosa muy importante, suposo. Una cosa que es básica, vull dir, sobretot per la cultura de tothom, vull dir, és molt important. Més no puc dir-te. Molt important, vull dir, és... Una cosa històrica, jo ho diu la paraula, és històric això. Pues yo me parece muy bien, me gusta. Además veo todas las mañanas la antena 2, esto de América, y me encanta. Es una cosa que me encanta muchísimo.
Parlant de conflictes, als anys 90 n'hi havia un altre que sacsejava el món, la Guerra del Golf. El que recollim són les imatges de les protestes a Barcelona amb un crit que es va acabar dilatant 10 anys, el no a la guerra. Dimarts, dia 15, era la data límit donada per la ONU per la retirada d'Iraq, de Kuwait. Aquell mateix dia, arreu de Catalunya i de l'estat espanyol, es varen convocar manifestacions per la pau. A partir de dimecres, dia de l'esclat del conflicte, aquestes manifestacions, vagues i actes de protesta es varen incrementar. A la nostra comarca, un dels centres de reunió va ser Granollers, on centenars, milers potser, d'estudiants d'EGB i d'ensenyament secundari es varen aplegar per demanar el que ara per ara sembla gairebé impossible, la pau. Des que dimarts, dia 15, va vèncer el termini otorgat a Saddam Hussein perquè es retirés de Kuwait, la resposta popular no s'ha fet esperar, sobretot després de dijous, quan el conflicte bèl·lic va començar. Múltiples col·lectius s'han manifestat en contra de la guerra al Golf, però qui potser està fent més pressió són els alumnes d'instituts i universitats. Amb més de 50.000 estudiants, dimarts passat les Rambles s'omplien d'un sol crit. No a la guerra, volem la pau. I vosaltres sou estudiants de l'Institut de Cardedeu, les tres? Sí. Avui hi ha hagut vaga. Sí. Sabeu si molta gent ha vingut aquí a la manifestació d'aquí a Barcelona en contra de la guerra del Pèrsic? Sí, al tren s'ha trobat molta gent. Més o menys, quanta gent podríem dir? No sé, perquè hem vingut amb dos. I nosaltres hem vingut una més tard. I el d'abans ha vingut més gent i no sabem. Doncs molt bé, moltes gràcies. Dissabte, la comarca del Vallès Oriental va manifestar-se també per la capital, Granollers. Malgrat la pluja i el fred, a partir de les 6 de la tarda, una cadena humana va anar-se configurant al voltant de la plaça de la Porxada.